la Pietat, o de la Pepita, que la tia Miquela, us venen al... Convergència i Unió, partit que actualment està a l'oposició a l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, es presenta a les eleccions amb Mònica Boquera per primera vegada com a cap de llista. La coalició vol reconquerir la majoria amb un programa format amb les idees que els han fet arribar els veïns del municipi. La candidatura de CiU presenta una llista amb moltes cares noves. El número 2 de la llista serà Francesc Blanc, seguit de Joan Berenguer, Belén Lavilla, Juanjo Blasco, Tere Micola, Àlex Sancho, Ferran Conejo, Maria José Sánchez o Montse Coll. Des de Convergència i Unió hem fet una candidatura plural amb gent de molts pobles i també de diferents formes de pensar i, per tant, una candidatura que porta moltes idees noves. I d'aquí hem fet un programa que aposta per 5 eixos. Un és el de la qualitat de vida, fent referència a la continuïtat en aquelles eines com subvencions que puguem ja tenir pels més desfavorits, pels avis dels centres de dia, per llibres escolars. També diem que s'ha de fer un pas més en aquest sentit, sobretot adreçat a aquells col·lectius amb risc d'exclusió social, on s'ha de garantir que aquestes persones no quedin excloses justament del sistema. El programa electoral de CiU per a aquestes eleccions inclou en política social la creació d'un Consell d'Infants o la posada en funcionament d'una residència de la tercera edat. Quant a política econòmica, el grup pretén prendre mesures com ara crear un Consell d'Economia i Empresa i recuperar el patronat de turisme. Pel que fa a política municipal, volen crear la figura d'un coordinador per facilitar les relacions amb les entitats, potenciar la participació ciutadana, ampliar la vigilància a les zones rurals, així com modernitzar la megafonia o dotar de fibra òptica tots els pobles. Parlant d'ensenyament i patrimoni, destaquen l'adequació de les instal·lacions de l'Escola de Música de Vandellòs i la intenció de continuar amb la restauració de l'Hospital Gòtic. El grup polític també proposa altres mesures com ara l'elaboració d'un pla de gestió forestal o la creació d'un nou pavelló a l'Hospitalet i la reforma del de Vandellòs. Hem preguntat als veïns i veïnes com volíeu que fossin els nostres pobles i aquesta forma de fer, aquesta forma de continuar preguntant als veïns continuarà sent una constant al llarg d'aquests 4 anys i d'aquí el nostre eslògan, que és les teves idees, el nostre compromís. Et demanem que el 24 de maig feu confiança a Convergència i Unió i ens doneu el vostre suport. Amb el lema Les teves idees, el nostre compromís, durant aquests dies de campanya electoral, la candidatura de CiU ha presentat el seu programa electoral pels diferents pobles que formen el municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El primer acte de campanya va ser dilluns 18 de maig a Mas Boquera, dimarts van visitar Mas Riudoms, a Vandellòs l'acte de presentació va ser dimecres i va comptar amb la presència de Felip Puig, diputat de CiU al Parlament Català, i dijous va ser a l'Hospitalet de l'Infant amb Jordi Gené, vicepresident quart al Congrés dels Diputats. CiU va ser la llista més votada a les eleccions de fa 4 anys. Actualment compta amb 5 regidors i en aquestes eleccions s'esperen tornar a obtenir la majoria de la que van gaudir durant 24 anys. Departament d'Empresa i Ocupació a Tarragona.